quan em van proposar aquestes jornades crítiques a la universitat, em van semblar molt interessants, fonamentals, perquè crec que és important que com a estudiants, com a futurs professionals que sereu de la salut, com a futurs usuaris i usuàries, perquè també en sereu, i que creixem amb una mirada crítica sobre la salut i sobre el model sanitari, perquè després podem parlar de quin model de salut volem i com volem que sigui. Durant aquests dies, jo només vaig poder venir ahir, però es van tractar qüestions molt interessants que em semblen essencials per repensar la salut, per repensar l'assistència i per repensar el sistema. S'ha parlat de problemes o no de salut, de desigualtats, s'ha parlat amb una perspectiva de gènere, s'ha parlat dels determinants socials de la salut, en va parlar ahir la Carme Borrell, perquè la salut no és només i no està només condicionada pel sistema sanitari, sinó que hi ha molts altres factors socials, polítics, econòmics que la condicionen. Però avui, com ha dit el Ferran, parlarem del model sanitari català, de la seva evolució, perquè encara que és només un determinant de la salut, n'és un molt important, sobretot en aquests moments de crisi econòmica en què els altres determinants de la salut es poden veure afectats. Per tant, en aquests moments és necessari que hi hagi un sistema de salut públic amb tots els recursos necessaris per atendre les necessitats de la població. I en segon lloc, perquè, tal com diu el títol de les jornades, fer salut és també repensar el sistema i conèixer la seva evolució. Bé, començo ja. El sistema sanitari català té el seu origen al 1981, en què es produeixen les transferències des de l'estat espanyol a Catalunya, i des de llavors s'han succeït una sèrie de canvis normatius, legislatius i d'estructura que han acabat desenvolupant un sistema sanitari propi, molt diferenciat de la resta de l'estat espanyol, mixt, que s'ha caracteritzat per un nombre creixent de col·laboracions entre el sector públic i el sector privat, i en general amb una introducció de mecanismes propis de mercat, tant en la gestió com en la provisió com en el finançament públic. Ja des d'un primer moment, des de la creació del sistema, Catalunya va configurar aquesta estructura mixta, incorporant a la xarxa d'assistència pública, a la XUP, tots els proveïdors hospitalaris del sistema, fossin aquests de titularitat pública o no. De fet, això ve d'una tradició del sistema sanitari català. Ja des de l'època del franquisme hi havia una forta tradició de mútues i entitats eclesiàstiques o municipals que donaven servei públic, i evidentment en aquell moment era molt més econòmic incorporar totes aquestes entitats que no posar-se a construir nous hospitals. És també precisament en aquests moments, els primers anys, que es caracteritzen per la introducció d'elements de gestió empresarial i mercantil a dintre de la gestió pública, amb la creació de consorcis i d'empreses públiques. Després, l'any 1990, amb la Llei d'Ordenació Sanitària de Catalunya, la LOS, es va definir i consolidar aquest model mixt de provisió separant les funcions de provisió i compra de serveis. I finalment, l'any 1995, es va aprovar la reforma de la LOS, introduint de forma oficial, perquè ja ho feia abans, però la reforma de la LOS ho va introduir oficialment, l'afany de lucre en la gestió de la sanitat pública. És a dir, tenim tres etapes fonamentals en la configuració del model. La primera, que és l'etapa de gestació, la inclusió de tots els proveïdors del sistema dintre de la xarxa pública. La segona, que és la introducció de mecanismes i elements de mercat en la gestió pública. I la tercera etapa, en la que es consolida aquest model mixt i s'oficialitza la introducció de l'afany de lucre en la gestió. És també en aquests moments en què es comença la reforma de l'atenció primària. De fet, tota aquesta inclusió de diferents proveïdors en el sistema fins ara només s'havia fet a l'atenció hospitalària i en aquests moments comencen a proliferar també a l'atenció primària, i diversos decrets posteriors consoliden
el Sistema Integral de Salut de Catalunya, el SISCAT, com una xarxa de xarxes caracteritzada per una gran heterogeneïtat i multiplicitat de proveïdors que poden ser públics, privats, mixts o amb diferents col·laboracions público-privades. I arribem aquí al 2011, quan, suposo que ja ho sabeu, arran de les mesures d'austeritat, es produeix una dràstica reducció del pressupost en salut, que suposa el tancament dels llits, dels quiròfans, dels centres d'atenció primària, que suposo que ja n'haureu sentit parlar, i que va acompanyada també d'una sèrie de canvis normatius i legislatius que potser han obert més aquesta mercantilització del sistema. Per exemple, s'ha regulat l'activitat privada als centres públics, o s'han produït reestructuracions de l'activitat assistencial territorial, de manera que, per exemple, aquí a l'Hospital Clínic, mentre ens han tancat els llits, com que no podem atendre els pacients que tenim, es deriven els pacients a l'Hospital Sagrat Cor, que pertany a una multinacional de salut amb un clar afany de lucre. Però jo volia dir que ara se'n parla molt de privatització, sobretot en aquests últims 5 anys, d'entitats privades amb afany de lucre que participen a dintre del sistema públic, però potser el sistema sanitari català, si prenem una perspectiva històrica, caldria més parlar de mercantilització, és a dir, de tots aquells elements i de tots aquells mecanismes que s'han anat introduint al sistema progressivament i que d'una manera o altra han portat a la proliferació d'entitats i han afavorit després que s'hagin pogut prendre aquestes mesures i l'entrada de les entitats d'afany de lucre a dintre del sistema. Aquest és el sistema tal com el coneixem avui en dia. El Departament de Salut és l'òrgan que governa i estableix les polítiques. El CatSalut és l'ens que compra serveis sanitaris. I aquí els compra a una àmplia xarxa de proveïdors, com ja hem dit, entre els que està l'Institut Català de la Salut, l'ICS, de naturalesa, titularitat i gestió pública, encara que aquests últims anys s'està convertint en una empresa pública també, però de moment encara manté un contracte programa amb el CatSalut, i un bloc que anomenem la concertació i que inclou empreses públiques, consorcis públics i societats mercantils, les EPICs i altres públics, entitats privades benèfiques i entitats privades amb afany de lucre. I com es distribueixen els serveis en aquest sistema? Això amb SISCAT. Doncs l'ICS té al voltant d'entre un 75 i un 80% de l'atenció primària, mentre que només té un 25% de l'atenció hospitalària. La resta pertany a la concertació i l'atenció sociosanitària i l'atenció a la salut mental, tot pertany a la concertació. És a dir, una part molt important de la producció de serveis, com podeu veure, no es fa per organismes pertanyents a l'administració pública i amb gestió pública del govern català, sinó que es fa a través d'entitats de diferent naturalesa jurídica, públiques i privades que atenen a la població amb cobertura pública. I per exemplificar una mica com ha estat la mercantilització del sistema, que potser ha portat després a la privatització, és un bon exemple l'evolució de la distribució pressupostària per tipus de contracte amb el CatSalut. No sé si es veu molt bé, però això és l'ICS i es pot observar que mentre l'ICS ha mantingut el seu pressupost en torn al 30-32% del pressupost total del CatSalut, la concertació entre el 2005 i el 2015 n'ha augmentat del 43% al 54% del total del pressupost del CatSalut. És a dir, més de la meitat del pressupost del CatSalut se'n va cap a aquest gruix d'empreses públiques, privades, mixtes, que poden tenir diferents col·laboracions público-privades
amb diferents entitats i que, evidentment, són molt difícils de controlar. I si desagreguem aquesta concertació per tipus de titularitat, aquí només tenim les dades fins al 2012 perquè ja sabeu que la transparència al sistema sanitari català és una mica un problema que portem arrossegant uns quants anys. I ara fa poc que han publicat les dades fins al 2014, però encara no les hem pogut analitzar, doncs aquí presento només fins al 2012, i veiem que mentre l'ICS, les entitats públiques i les entitats benèfiques han disminuït els seus pressupostos a partir del 2010, sobretot arran de les retallades, les entitats privades amb afany de lucre, que són aquestes que estan aquí al final, mantenen el seu pressupost amb el CatSalut, inclús es pot dir que mostren una petita tendència a augmentar. I com a exemple, aquí a la ciutat de Barcelona, sí que tenim les dades fins al 2014 i podeu veure que en l'atenció hospitalària de la ciutat de Barcelona, mentre l'ICS, les altres entitats públiques i les entitats privades sense afany de lucre han disminuït també els seus pressupostos, les empreses privades amb afany de lucre els han augmentat un 25,5%. I val a dir que a la ciutat de Barcelona les entitats privades amb afany de lucre a l'atenció hospitalària només representen un 4% del total. Però no és només en la distribució de pressupostos. També passa aquesta distribució desigual, també passa per nivells d'atenció, no només per entitats proveïdores. Ahir deia la Carme Borrell que els sistemes centrats en l'atenció primària, en tant que l'atenció primària és la porta d'entrada al sistema, presenten uns millors resultats en salut. I en el sistema català, en els últims 10 anys, mentre l'atenció especialitzada, això és per relatiu, no compten però malgrat les retallades, l'atenció especialitzada ha augmentat un 13% el seu pressupost relatiu. En 10 anys, l'atenció primària l'ha reduït un 16%. I és que la mercantilització és un element coadjuvant d'aquesta orientació hospitalocèntrica del nostre model sanitari, d'aquesta orientació basada en la malaltia, en tractar la patologia, en detriment de l'atenció primària, de l'atenció comunitària, de la prevenció, de la promoció de la salut, de la participació, de l'atenció de proximitat. I és precisament aquesta visió la que afavoreix les grans corporacions de salut, aquelles que es dediquen també a l'atenció especialitzada, la que obre la porta a la producció, a la venda, a la cerca de solucions mèdiques i farmacològiques i tecnològiques, en lloc de cercar una visió equitativa, una visió humana i una visió política de la salut. I és precisament també aquesta visió hospitalocèntrica i centrada en l'especialitzada la que ha posat el focus en l'atenció especialitzada i potser el sistema sanitari català ha afavorit, no sé si sabeu, aquestes portes giratòries en què els càrrecs públics viatgen del privat al públic d'una manera directa, no? I per últim, que crec que he anat molt ràpid, us volia posar una mica per obrir el debat. Això és el model sanitari català i totes les entitats que hi participen i totes les relacions que hi ha entre elles. Hi ha entitats públiques, mixtes, privades, persones. No sé si veieu que és un model força complicat i força complex d'analitzar, perquè seria important saber, si volem avaluar el model i volem pensar el model que volem, hauríem de veure què ha passat
amb aquest model. Aquest model no ha estat avaluat, ja us ho dic. Tota l'heterogeneïtat de proveïdors i aquesta multiplicitat no ha estat avaluada dintre del model català i els resultats que n'ha tingut, amb la qual cosa també perquè és molt complex analitzar-ho, com podeu veure. I també perquè si volem saber què està passant amb la privatització i la mercantilització de la sanitat, si té efectes o no sobre la salut, primer hauríem d'esbrinar què està passant amb el model. I veieu com he anat molt ràpid. I fins aquí, no sé si podem fer les preguntes ara o... Sí? Com que tenim temps, i he anat així, pipi. Vinga. M'agradaria un poc que intentares, encara que sigui molt per damunt, explicar aquest diagrama locura final, perquè jo he llegit i he intentat entendre un poc a vegades com funciona l'ICS, com funciona el CatSalut, i sempre acabé frustrant-me molt i deixant-ho a mitges, perquè no sabem prou la informació. I aquest diagrama ha sigut com una hòstia. A veure, la qüestió del model sanitari català, si anem enrere, no? El Departament de Salut estableix les polítiques. El CatSalut compra serveis sanitaris i els compra el Siscat, que tenim l'ICS i la concertació. Però aquestes empreses i aquestes entitats també subcontracten serveis sanitaris. Us poso l'exemple del Servei d'Emergències Mèdiques de Catalunya. El SEM és una societat mercantil, gairebé 100% de capital públic. Però el SEM, a la seva vegada, subcontracta altres empreses que fan el transport sanitari urgent bàsic i el no urgent, que són empreses amb afany de lucre. O sigui, el CatSalut compra i les altres empreses també compren serveis sanitaris a la seva vegada. Contracten i subcontracten. D'aquí això, de totes les empreses i proveïdors que participen a dintre del sistema públic, ja sigui contractats directament per el CatSalut o subcontractats per les empreses que contracta el CatSalut. I el Siscat? El Siscat és tot. El Siscat és el Sistema Integral de Salut de Catalunya, és tot. O sigui, tota aquesta teranyina, entenc que no s'ha pogut controlar en cap moment en què s'han gastat els diners, ni ha hagut cap tipus d'auditoria, ni res per l'estil. Aquest és un dels problemes quan... Veieu que és una mica complicat, no? Controlar tots els diners que se'n van d'una empresa, que aquesta empresa subcontrata una altra empresa, que aquesta altra subcontrata una altra. És una mica complicat seguir els diners. Però vull dir, a nivell institucional, hi ha la capacitat de fer-ho o en el moment en què entren al circuit privat ja no tens res a dir? A nivell institucional hi ha la capacitat, de fet hi ha un registre de convenis i contractes, que és aquest, que ara s'han publicat les dades fins al 2014, però tenim les dades només des del 2007. Aquest registre només es fa des del 2007. I clar, ara ens han donat les dades fins al 2014 amb pressupostos, no amb despesa liquidada. O sigui que anem amb molts anys d'endarreriment. Em sembla que la despesa liquidada només la tenim fins al 2011. Això és pressupostat, no liquidat. Com? La diferència entre lo pressupostat i lo liquidat? La diferència entre lo pressupostat i lo liquidat depèn de cada entitat. O sigui, hi ha vegades que és menys i hi ha vegades que és menys. No podem estimar. Si treballem en pressupost, la sèrie s'ha de fer en pressupost i la tendència s'ha de fer en pressupost, i si treballem en despesa, s'ha de fer en despesa, perquè no sempre no es correlaciona. Però clar, és més interessant conèixer la despesa. Anna, tu creus que això és casual? O sigui, se'ls ha desmadrat el sistema sense una intencionalitat del govern català? Jo crec que no. Jo crec que des del 1981, des que es va gestar el sistema i des que es van introduir al sistema tots els proveïdors, tant si fossin privats com públics,
aquesta configuració i aquest sistema precisament els hi ha anat molt bé a unes quantes èlits sanitàries, aquestes que viatgen entre les portes giratòries dels centres públics i els centres privats, o que ara estan d'assessors en una farmacèutica i demà estan de gerents d'una entitat pública. No sé, no cal anar tampoc molt lluny. L'exdirector del Servei Català de la Salut, del CatSalut, contractava les seves pròpies empreses privades amb el CatSalut, o sigui, es contractava a si mateix. Clar, això, fins que es pot arribar a descobrir amb el registre de convenis i contractes passen molts anys. Sí, per casos ja més concrets. Clar, un dels problemes que té això és el retorn, l'avaluació i com s'avalua, no? Hi ha com dos grans branques, jo conceptualment ho tinc esquematitzat així, que és tot el que va per l'ICS, que és un circuit més públic tot ell, i hi ha l'altra, la part de les concertacions, que aquí és on es perd, i també es perd molt del retorn d'avaluar què passa, no? Però llavors, l'ICS, que la branca de l'ICS que seria en aquest sentit més segura, quin és l'interès de trossejar-lo? A veure, primer el vam convertir en empresa pública, encara que encara manté un tipus de contracte programa amb el CatSalut. No ho he dit, però abans l'ICS era el que ara és el CatSalut. Quan es van produir les transferències, l'Institut Català de la Salut proveïa serveis sanitaris i els que ell no podia proveir els comprava. Amb la Llei d'Ordenació Sanitària de Catalunya, quan van fer la separació de la provisió i la compra, es va crear el CatSalut, que és l'ens que compra el servei sanitari. Ara han anat convertint l'ICS, o sigui, la intenció, i jo crec que la intenció durant aquests 30 anys ha estat convertir l'ICS en una empresa més, igual que la concertació, amb la qual mantenir purament un contracte de compra de serveis sanitaris. I l'interès de fragmentar l'ICS és que l'ICS és una empresa molt gran, llavors és difícilment gestionable o vendible, diríem una empresa, mira, et venem això i ho gestiones tu. Si la fem en petits trossos serà més fàcil anar privatitzant poquet a poquet o mercantilitzant poquet a poquet aquests fragments de l'ICS perquè siguin interessants per a les empreses privades que els vulguin gestionar o que els vulguin comprar directament, penso. I després, el cas de les EVAs, a nivell de l'atenció primària, clar, si t'ho expliquen els professionals que ho munten, diuen que és diguéssim que és una cosa innovadora, que dona més autonomia als professionals i en certa manera deu ser veritat, perquè aquí com a professional individual la teva capacitat d'incidència a l'organització és ínfima. En canvi, suposo un EVA és una cosa més restringida i pots participar més. Però deu tenir la seva cara fosca també, no? O no? Tots sabeu el que són les EVAs? No. Les EVAs són les entitats de base associativa, tenen el seu origen precisament a la LOS, a la reforma, perdó, de la LOS, o sigui, anem enrere, aquí, tenen el seu origen aquí a la reforma de la LOS, que és quan es creen, estan aquí les entitats de base associativa i són entitats d'atenció primària, principalment, formades per professionals que gestionen el centre i el gestionen amb afany de lucre. Jo sempre dic que l'autonomia de gestió és molt positiva, i és molt positiva perquè així els professionals, com bé deies, tenen incidència sobre el que estan fent. El problema que veig és l'afany de lucre, perquè potser no van tan orientats en resultats de salut, sinó en resultats econòmics. Aquest és el risc. De fet, hi ha hagut alguns estudis que assenyalaven això, que les entitats de base associativa venen del National Health System britànic, que també es van posar en marxa, i assenyalaven que aquesta gestió amb afany de lucre podia desviar els interessos dels professionals no envers els resultats, sinó per l'economia.
Perquè en el funcionament de les EVAs, tu imagina't, jo vaig a treballar a una EVA, jo com a professional que treballo allà... Pots ser accionista. Però pots ser accionista o necessites un... Clar, si poses un capital, no? Vull dir, al cap i a la fi només poden participar els socis o sòcies capitalistes que tenen un capital per invertir. Aquesta és una altra crítica a la seva, sobretot aquí a Catalunya, perquè al final, ja sé que aquí tots sou metges, però és el que hi ha. Al final qui es constituïa a l'EVA eren només els metges dels centres d'atenció primària i algunes infermeres, els altres professionals no hi participaven de l'entitat de base associativa. Anna, ho deia això que jo crec que no és casual, perquè això és una direcció ideològica del sistema. És una direcció ideològica neoliberal, perquè aquí no hi havia un mercat, i el van crear. Quan van crear el CatSalut, era l'asseguradora, era el comprador. Perquè hi hagi un mercat ha d'haver un comprador i un venedor. Si no existeix comprador i venedor, es crea. I ho han creat artificialment. En el concepte neoliberal tot es compra i tot es ven. O sigui, a la societat capitalista es ven i es compra. I si no és així, com el sistema català hagués pogut tirar cap a una altra via, de nacionalitzar, dels hospitals que no eren viables en comptes de donar-los diners que és el sistema, que no és el sistema, però no van voler anar per aquesta via. És més, encara que Madrid té la culpa de tot, es podria dir que quan es va negociar el traspàs de competències es va negociar la baixa. Que era quan hi havia el Trias, no? El Trias és un dels artífices d'aquest poder. De llancis als anys 80. Exacte. I aleshores, quan tu crees un mercat, has de promocionar que hi hagi molts venedors i molts proveïdors, perquè el sistema capitalista es fonamenta en la competència. De fet, en un primer moment ja els hi va anar molt bé que a Catalunya hi hagués una molt forta tradició de mutualitats i d'entitats que donessin provisió al sistema públic, per incloure-les i per justificar que no es gastarien més diners en construcció de nous hospitals. Però és veritat que la separació de la provisió i la compra és precisament la creació del mercat, que ja que ho has dit també ve del National Health System britànic, que li hem estat copiant durant els 30 anys, sobretot els primers anys que ja governava la Thatcher, i es veu que aquí li agradava molt. Vam seguir tots els passos que havíem fet, ells van separar la provisió i la compra, nosaltres també, ells van crear les EVAs, nosaltres també. És el model neoliberal del capitalisme, d'aquesta fase del capitalisme. Una pregunta més, algú? I el tema clínic com està? El clínic es va constituir en consorci fa un any, no? Corregiu-me. Un any. I el clínic és un hospital que té com... No t'ho sabria dir perquè no les sé comptar, però potser 10 o 20 empreses associades entre empreses sense afany de lucre, empreses públiques, que té el Barna Clínic, no? Tots sabeu què fa el Barna Clínic. I van haver-hi les veïnes que sí que van lluitar molt contra la creació del consorci, però es van recollir moltes signatures, però al final no ha servit de res. No han servit de res, així que sí, és un consorci amb 10 o 15 empreses associades. En realitat, l'Hospital Clínic sempre ha tingut una certa tendència a fer aliances estratègiques amb altres entitats, amb afany de lucre. Barna Clínic va ser també un invent, va ser una prova pilot de posar dintre d'un centre públic, o financiat amb diners públics majoritàriament, un centre de negoci que és Barna Clínic. El centre de negoci que és Barna Clínic
fa activitat privada per a aquells que s'ho poden pagar, però amb el personal de l'Hospital Clínic. Sí, competint amb els espais, diguéssim, no? Exactament. Encara que ells diuen que no, han rebut 2 inspeccions, però encara que ells diuen que no, sí, quan parles amb alguns treballadors que poden o s'atreveixen a parlar, doncs sí que s'ocupen, diríem, els raigs X, totes les proves diagnòstiques, la UCI, i en preferència els que s'ho paguen, no? Per això la campanya aquesta de que volem que tanquin Barna Clínic, perquè és com el buc insígnia del que volen fer, jo crec, perquè aquesta és la següent proposta del Comí, continua una miqueta no la mateixa, però vol continuar les mateixes polítiques que en els anys anteriors. El que volen és posar privada dins dels centres públics. És a dir, que hi hagi 2 portes d'entrada, uns pels que s'ho poden pagar i els altres a la llista d'espera. Aleshores, és molt simbòlica aquesta lluita, no només és simbòlica perquè dintre del pressupost del clínic, el que ocupa Barna Clínic és un percentatge, és un 2 o un 3% de tot el pressupost. Però igualment, és l'inici d'unes elits mèdiques que treballen als 2 llocs, amb horaris fets a mida perquè ho puguin fer al matí o quan sigui pública i després se'n vagin a la privada. A l'anterior gerent, però també aquest, el doctor Campistol, diuen que és la manera de retenir el talent. Retenir el talent vol dir que els metges que són bons, si no els hi paguen un sobresou, no es quedarien aquí. Però la veritat és que aquests talentosos treballen al clínic, treballen a Barna Clínic, treballen a la seva clínica privada i són alguns metges són claríssimament, jo què sé, mercenaris, van a tot arreu. A Barna Clínic no assisteix per fidelitzar els metges, assisteix per demostrar que que es pot posar privada a la pública i aquest és el buc insígnia. Per això ara estan recollint signatures per presentar-los al Parlament perquè es tanqui aquest xiringuito, que a més és opac i cada vegada que s'ha fet alguna audició, perquè clar, no deixa de ser una empresa SA, però pública, ha sortit doctora, deuen diners al clínic. O sigui, tot això és una enganyifa. És més que res una aposta claríssima d'unes elits mèdiques que, com sabeu, quan els metges agafen molt de poder, passa com als Estats Units. Fan aliances amb les farmacèutiques, fan aliances amb les tecnologies mèdiques i després, quan tenen tot el sistema privatitzat, no hi ha manera de fer o provocar canvis més equitatius en l'atenció sanitària. Nosaltres ens volem, sembla, el model americà. I en aquest hospital en concret, perquè hi ha hagut intents seriosos de privatització pura i dura. Jo no estic d'acord, alguna cosa hem aconseguit. El primer redactat del Consorci era escandalosament definint l'hospital com si fos una empresa, o sigui, els objectius no eren l'impacte en salut, eren eficiència, en fi, tota la terminologia que s'utilitza per definir una empresa. I després de les 4.000 al·legacions i més de 125 pronunciaments polítics que vam recollir les veïnes en poc temps, la veritat, el redactat va canviar una mica. Van maquillar el redactat del Consorci, però igualment donava llum verda a les aliances estratègiques amb empreses privades, laboratoris i demés, i donava llum verda a Barna Clínic. És a dir, que la privatització del clínic no s'aturava. És més, en el Consorci diu que quasi un 49% de l'activitat pot ser privada. De fet, Barna Clínic és un 51% de l'Hospital Clínic. És una entitat pública, encara que faci activitat privada. I l'Eva ja m'ha dit que el problema més gran de Barna Clínic és que utilitza els espais de l'hospital públic. Són espais que potser estan tancats per les retallades i els està utilitzant Barna Clínic. O són espais que els han d'utilitzar els pacients privats i els públics. Des de la direcció de l'hospital
sempre remarquen que quan l'utilitza un Barna clínic és perquè un públic no el necessita. Hi ha alguns treballadors d'alguns serveis que ho posen en dubte. I llavors, per democratitzar més el sistema sanitari, clar, tot això s'ha d'uniformitzar i simplificar, no? Home, jo diria que podríem començar per controlar-ho, o per conèixer què ha passat amb tot això i quins interessos, si és que n'hi ha darrere de tot això. Primer, això. Després podem parlar de quin model volem, de si volem que sigui gestionat directament per la pública o si permetem que hi hagi empreses privades o empreses sense afany de lucre o entitats públiques de gestió privada d'una provisió pública, però jo crec que el primer pas seria mirar com controlem aquest sistema o si realment és controlable aquest sistema. O ve molt tard, no? Com hem estat veient aquests últims anys, que les dades venen Tardíssim. molt atardides.